Adieu Bravemundo. Adiciats a totes les nacions i minoritats que anaran a l'Europeado 2020 en Carintio. Nosaltres representam la nació Occitània. Occitanio, què és això? Occitanio és un territori que representa tota la partie do sud de França, de Bordeaux a les Valados Occitànios, en passant per Montpellier o Toulouse, amb sa lengua, sa cultura e sus tradicions E son vit també. sempre excitats de participar a la nostra 4e Europeado. A prep de 2008, 2012 e 2017, on nessun anat també amb un colo femenino e on també les dues jugat la finale, sempre curiós de veure el que podem fer en 2020. Belleu guanyar. Beleu guanyar, crezi que podem. Podem? Oc podem. Podem. Amb la nostra selecció hem jugat un munt de competicions internacionals. L'Europeado és per nosaltres la més interessant sus el plan de l'intercanvi cultural. La jornada del dimecres, al mitjà de la competició, és un astre únic per descobrir les altres cultures. E fai redescobrir la nostra. Ai tal que nos veurem en juny per nos banyar dins el vostre lac. Adiu e Osca Occitània!